Hola, molt bona nit. Hem tingut un dia de Sant Jaume una miqueta més calorós que el dia d'ahir. Les temperatures han arribat a superar en alguns punts els 35 graus de màxima i, de fet, el titular d'avui fa referència a aquesta temperatura més elevada de 37 graus, una calor seca, la que hi havia cap a l'interior, amb una humitat relativa inferior al 20% en el moment de la temperatura màxima. Cap al litoral, les temperatures han sigut una miqueta més baixes, però amb un ambient més bascós, tot i que aquest vent de llevant que ha estat bufant a partir del migdia alleugeria una miqueta la calor. Veiem quina és la situació que hem tingut al llarg d'esta vesprada en diferents punts del territori. Veiem aquestes imatges de Benicàssim amb una màxima de 31 graus, una mínima de 20 graus. Més cap al sud, cap a l'estat de València, també tenim una temperatura màxima que ha fregat els 30 graus, 28 a l'Observatori de Rivers, 31 a l'aeroport de Manises i 22 graus de mínima. Ambient humit i bascós, sobretot de matinada. Més cap al sud, cap a la zona de Xàtiva, la costera Vic, 33 graus de temperatura màxima i una mínima de 19 graus. Demà la temperatura màxima serà molt semblant, fregant els 35. Pel que fa més cap al sud, al litoral d'Alacant, a Benidorm, ambient bascós, amb una temperatura màxima de 30 graus i una mínima de 21. Demà també la temperatura pareguda i atenció al vent que bufarà fort de gregal les pròximes hores cap al litoral d'Alacant. Ara insistirem en la situació. Veiem les temperatures màximes en el repàs de sud cap a nord de tot el territori. Observem este vol virtual ISOS 28 de Torrevieja. Ells hi havia 30 de màxima, 29 de màxima cap a Alacant, a Dénia han arribat als 33, també 33 a Muro, també a Bocairent, als 35 han arribat a l'Observatori d'Anna, ISOS 37 que hem comentat de Jalance, també a la zona de Xeste 31, Requena, Utiel 34 de màxima, també destaca a Demuz els 35, i si ens desplacem cap a la zona de Castelló, valors que també han oscil·lat entre els 29 i els 31 graus en molts punts, pràcticament totes les zones. Cap a l'interior avui han pujat i han fregat els 30 a l'Observatori de Vilafranca o a la Jana hi havia 30 graus de màxim. Les imatges del satèl·lit ampliades a la península Ibèrica observem l'evolució de la nuvolositat. Observen el matí del cel ras i a partir del migdia han crescut les nuvolades, tempestes, clarament amb moviment de sud cap a nord, tempestes localment, algunes d'elles fortes, les que han crescut cap a la zona interior de la zona entre Terol i Castelló, amb aquest moviment de sud cap a nord no han arribat a afectar la zona castellonenca i es desplacen cap a Saragossa. Demà la situació serà molt pareguda, tornaran a créixer però tornaran a evolucionar des del sud cap al nord i sobretot afectaran la zona centre i l'oest de la península. Si veiem ara la situació més ampliada en aquest aspecte a tot el continent europeu, veiem d'una banda aquesta situació, aquesta zona de borrasques que hi havia cap a Itàlia que es desplaça cap a la zona dels Balcans i veiem l'entrada d'aquesta massa d'aire més inestable i també amb una miqueta de pols en suspensió provocant aquestes tempestes. En aquests moments tenim unes nuvolades afectant el litoral d'Alacant que podien deixar alguna gota acompanyada, de fet, a una miqueta de fang. Els pròxims dies la possibilitat de precipitacions augmentarà al nostre territori i també la possibilitat de que vinguin acompanyades, com comentem, de pluja bruta, perquè si veiem tenim l'entrada de pols en suspensió. Esta és la situació que tenim en la jornada d'avui, afavorida per aquesta massa d'aire que entra de sud cap a nord del nord d'Àfrica. Demà la massa de pols ja afectarà pràcticament tota la zona centre i nord de la península Ibèrica i serà a partir de divendres quan tendirà a acostar-se fins i tot cap a la zona sud de França i a partir de dissabte es retirarà cap a la zona de les Illes Balears. Per tant, aquestes precipitacions que puguem tindre fins i tot en alguns punts aniran acompanyades d'una miqueta de fang. De fet, l'evolució, la situació prevista demà al migdia, el mapa isobàric ens mostra, d'una banda, la borrasca tèrmica que tenim cap a la zona centre i la baixa tèrmica que mostra una certa inestabilitat i tempestes de nou que afectaran el centre i el nord de la península i, atenció, tenim una nova borrasca no molt profunda però que es formarà esta nit i matinada davant de les costes d'Alacant que demà al migdia ja s'haurà desfet pràcticament però que farà que el vent de gregal tinga ratxes fortes esta nit sobretot cap a la zona litoral sud i que deixi la situació prou alterada en les pròximes 24 hores. Per tant, amb aquesta situació el que tenim per davant demà és un dia bàsicament assolellat al migdia, núvols abundants de matí que entraran de sud cap a nord, un ambient tèrbol, el cel una miqueta groguenc a causa d'aquesta pols en suspensió i la possibilitat d'alguna tempesta que puga fregar l'interior nord de Castelló amb una tendència clara ràpidament a desplaçar-se cap a Terol, no anirà cap al litoral. El vent de llevant fluix cap al Golf de València i, atenció, esta nit i demà ratxes moderades o fortes de gregal cap al litoral d'Alacant, amb una situació de marejada o fins i tot àrees de forta marejada, ones que poden superar el metre i mig o 2 metres d'altura demà a primeres hores. A la resta de tota la situació peninsular, de matí, situació tranquil·la, amb sol, núvols, i a partir del migdia, com ha passat en la jornada d'avui, tornaran a créixer les tempestes cap al centre i cap al nord, amb un clar desplaçament de sud cap a nord. Les temperatures, de moment, com els últims dies, màximes entre els 30 i els 35 graus les més elevades i valors fregant els 30 cap al litoral mediterrani. Cap al nostre territori, els pròxims dies, el fet més destacable és que farà una miqueta més de calor divendres. Serà un dia amb núvols abundants. De matí fins i tot podia caure alguna precipitació. Com comentem, amb aquesta miqueta de pols, una miqueta amb la pluja de fang. El vent de gregal encara bufarà amb ratxes moderades o fortes cap a Alacant, però amainarà ràpidament. I la possibilitat de tempestes
molt locals es manté cap a divendres i dissabte en punts de l'interior i zones de muntanya. Seran dies dominats pel sol al migdia, però amb núvols de baixos de matí en punts del litoral. I en vista del cap de setmana, diumenge, la situació a París es presenta més tranquil·la i la possibilitat de tempestes disminuirà i les temperatures no seran tan altes com els valors que tindrem divendres. Acabarem amb fotografies i abans amb un recordatori com varen fer ahir pel que fa astronòmic. Si ara miren vostès per la finestra, des d'ara fins a les 12, avui la lluna tindrà al costat dos punts, un més blanc i un altre més taronja. El que és taronja, una miqueta més amunt, és el planeta Saturn. Si tenen un telescopi, per xicotet que siga, aprofiten i observen aquest planeta i els seus anells. I ara sí, acabem amb les fotografies del dia d'avui que mostren, d'una banda, aquests núvols baixos que de nou avui s'han tornat a veure en alguns punts del litoral, aquesta imatge de la Vall d'Uso, i després els cúmuls que han crescut i que han format tempestes cap a la zona de Terol, fotografies des de Morella o des del Grau de Castelló i que es desplacen cap a la zona de Saragossa, com de fet tornarà a passar en la jornada de demà. I les últimes imatges del litoral, recorden, demà cap a Alacant, ratxes fortes de vent, situació marítima una miqueta més alterada, a la resta sol, ambient bascós i possibilitat d'alguna tempesta en punts de l'interior de Castelló. Amb aquestes últimes imatges de Benissa, es deixem que passen una molt bona nit.